El remer del Club Natació Banyoles, Manel Balastegui, va segellar aquest dijous la seva classificació per als Jocs Olímpics de Tòquio l'any 2020, complint així el gran objectiu que s'havia marcat per aquesta temporada. L'esportista banyolí, que aquests dies competeix a la Copa del Món que s'està celebrant a cavall de les ciutats austríaques de Ottensheim i Linz, va disputar una de les semifinals del doble scull de pes lleuger junt amb el seu company d'embarcació Rodrigo Conde. A la seva mànega, el bot del representant del Club Natació Banyoles va finalitzar segon, amb un temps de 6 minuts, 13 segons i 680 mil·lèsimes, quedant només 3 dècimes per darrere d'Itàlia. Aquesta segona plaça donava el pas a la final a Balastegui i Conde i de retruc la classificació per als Jocs Olímpics. Balastegui és el primer remer del Club Natació Banyoles que arriba a uns Jocs Olímpics des d'Atenes 2004. D'aquesta manera certifica la seva progressió després de proclamar-se campió del món sub-23 l'estiu passat. El remer del club i el seu company, Rodrigo Conde, disputaran la final d'aquesta Copa del Món aquest dissabte, 6 minuts abans de les 2 del migdia. La resta de rivals seran Noruega, Itàlia, Irlanda, Alemanya i Polònia. En aquesta Copa del Món d'Àustria hi competeix també un altre remer banyolí, Jordi Jofre, que lluitarà també aquest dissabte a partir de 2:15 del matí per quedar entre el 25è i el 30è classificat en esquif masculí.